Ja? Ja. Gravando. Hola, benvinguts a tots i a totes. El sorteig del coixí del Miquel Iglesias. Moltes gràcies a tots per participar i que tingueu molta sort. Començarem amb... Les desenes. Agafo jo, El 3. El 3. Unitats. El 8. El 38. I el 38 és... Aquest és... 46... 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38. Facundo Emiliano. Facundo Emiliano. És el número 38 de la llista dels participants. ¿Vale? I ets el guanyador del coixí, firmat per Miquel Iglesias. Eres el ganador, no sé si hablas castellano o catalán. A lo mejor es argentino. Ah, che boludo. No sé. Bueno, enhorabona, Facundo Emiliano. Enhorabona. Ja està. Gràcies a tots. Adéu. Tens el coixí firmat pel Miquel. Ara repetirem el vídeo per ell, que no sabem qui ets. No, en sèrio, no? No.